Misteriós assassinat és una història policíaca en català d'un sol acte, on l'espectador participa de la investigació del famós detectiu Johan Martin. Per resoldre la mort de l'Andrew, un home molt ric, amb molts enemics, és a dir, amb molts sospitosos. Ens trobem a l'interior del castell i l'Andrew està estirat a terra, és mort. La seva dona i les dues filles estan a punt d'arribar. Silenci total. No sabem què ha passat ni qui ha matat a l'Andrew. Tot plegat és un misteri. Però donem pas a l'obra per descobrir-ho. Dies meus, avui sí que s'hem comprat uns vestits extraordinaris. Les sabates, les joies. Mentre que el papa del vostre pare fa. Mare, no diguis això del vostre pare. Jo penso com la mare, el pare s'ha fugit dels ous. Ni s'anul·larà de tots els ous que ens hem gastat. Però si és el vostre pare, però què fa aquí terra? Diria que sembla mort. El meu pobre pare. Mare, el pare és mort. Ves-el. Això em va perfecte. No pensava jo que morts així tan ràpid. Però bé, d'això hauríeu d'anar al banc per veure de quina quantitat milionària s'acara això la propietat. Au, va, anem a buscar la policia. I tu, a veure si deixes de plorar, que no n'hi ha per fer. Aquesta generica ja no saben qui més comprar. M'han dit que hi ha un mort, però aquí no és aquí. Perdoni, senyoreta. Ah, mira, és aquí. Però sí que està ben rígid, sembla un estaquil. No em facis cas i tu mira si encara respira. Sí, efectivament, és mort. Saps què et dic? Que això és ben estrany. És millor que parlem a l'estrany Johan. D'acord, només ell és capaç de resoldre una situació d'aquesta. No pateixi, senyora. Jugarem les faciles del pare. Bona tarda, senyor Estela. Hem vingut a visitar-la per tal d'esbrinar què ha passat al vostre marit. Senyor Estela, sap a quina hora va deixar sol el seu marit per anar a comprar les seves filles? Ens hi vam passar tot el dia. Caldrà fer una llista de totes les persones que el coneixen al senyor Anna. A veure, vostè, la Zoe, la Megan, en Charles, el seu millor amic, en Jake, el majordom i l'Elisa, la cuinera. Començarem parlant amb el seu Estic trist i desconsolat. L'Andrew, el meu millor amic, és mort. I aquí els detectius m'acusen de ser jo a causa de la seva mort. Perquè jo he de que s'ha mort. A poc, senyor Charles, soc jo qui posi les preguntes. Per començar, diré que no es veu cap signe de violència. Saps si patia del cor? No, a més, no. Era fort com un bou. A més, no sé per què m'interroga. Era el meu millor amic i no tenim cap motiu per matar-lo. D'acord, podeu marxar, però no marxeu de la ciutat. Us podria tornar a interrogar. Al sopar, el vindran en aquesta sala o a la sala més petita? Oi, però què hi fa tanta gent aquí? Jo no he fet sopar per tant. I el senyor, què hi fa aquí darrere? Hi ha aquest desordre. No es preocupi, que ara li expliquem. El senyor ha mort avui d'una forma misteriosa. Sap alguna cosa que ens pogués ajudar a saber què ha passat? A quina hora ens ha de treballar? Fa una hora, el temps de preparar el sopar. A més, avui era un dia de festa, de manera que la darrera nit he anat a dormir a casa de la meva germana. I he estat amb ella tot el dia. Si ho desitja, la puc trucar a ella. D'acord, vagi tranquil·la a la fina. Ja la cridarem si és necessari. Pobre home, em sembla que tenia tanta salut. M'han dit que em volien veure. Però què ha passat aquí? Oh, senyor, esperi que l'ajudo a aixecar-se. És mort, pobre. Sí, d'això vostè també tenia el dia lliure com la cuinera. És clar, però la veritat és que estic encara de baixa perquè em vaig fer una fissura al turmell. M'he passat tot el dia a la meva cambra descansant. Està bé, vagi a descansar, que si necessitem la seva presència hi ho farem saber. No entenc res de res. Semblava que tenia tant de vida pel davant. El trobaré molt a falta. Sí, digui. Perdó? Qui diu qui és? La Kate, la professora de les filles del senyor Andrew. Què li faria res de venir? Qui és vostè? Soc el detectiu privat Johan Martin. I el senyor és mort. Oh, amic meu, per què no respires?
sé qui m'estime et qui m'apprécie de veritate. Gracias, amici. Senza abusare mai ouvir să văd. Un sentiment cap a mi tot que m'envolta. Adeu, Andriu! Ha sigut un plaer. A reveure! Est-ce que Jean m'a prévenu que je suis morte? Non, non è prévu. La verità est que effectivament je suis morte. Amor meu, sé que m'estimes a mi i no als meus sols. Ara demà fer de casa a l'estere com si fos la banca. Ella no m'estima. Me canso e veniu pies meves. Padre, viu! Mega, zo e bine. Ol pare t'estima i sap que el fam no tens mal cor. És qüestió que passem una mica de temps tots tres junts. Ara telefonaré al meu amic Charles, perquè és un amic fidel. I no s'espanti quan vegi que soc viu. Doctor viu, és un miracle! Ai, però que tu no estaves mort? No entenc res de res. El que sí que entenc és que ara jo no sóc més ni viu. Que no estaves més. Ets una hipòcrita. M'estimes a mi i als meus sols. En cas aquesta farsa, amb l'ajuda dels meus amics, el detectiu Johan i el seu ajudant Harry, a esbrinar la veritat sobre les persones dels sentiments que m'envolten. He descobert que les persones volen el que volem i no el que som. En Pablo, que era en Johan. En Víctor, que era l'Ari. En Florià, que era la policia. La Nina, que era la Zoe. L'Anna, que era la Megan.